Sisplau, ajuda'm. No! Estimada Ros, l'amabilitat serà la teva perdició. Un minut més. Li he de destruir la Kuma abans que desaparegui tothom per sempre. On és el gat noir quan el necessitem? Hi hem d'anar. Flag, transforma'm! Un minut 30. No em podràs detenir allà on vaig, Ladybug. A veure que ho endevini. Juguem a tocar i parar i pares tu? Exactament. No deixis que et toqui! Has fallat! Taga't d'un pèl. Per tots els mixets! No perd el temps! Com més gent paralitzi, més temps guanyarà per retrocedir al passat. I tots aquests pobres alumnes ja els podem dir adéu si no recuperem la Kuma. No es toca, nena! Ara, Chronogirl, agafa-li els prodigis, les arracades! Gat noir! No! Carai, 6 minuts de cop. El gat està ben carregat d'energia. Me n'he d'anar. El passat m'espera. Chronogirl, el prodigi, agafa l'anell del gat noir abans que desaparegui! A veure si t'atreveixes! Tranquil, Sphinx. Tinc un pla flipant. Però què? Què ha passat? Ja ho tens, vinga! Ostres, hem retrocedit de veritat en el temps? Què tens aquí? Vigila, és de l'Elix! Què és aquesta rampoina? Si és de l'Elix, no deu tenir cap valor. Torna-la a l'Adrien, Chloé! El rellotge! Chloé, deixa el rellotge! Ladybug, aquesta vegada és culpa teva. Necessito més energia. He de retrocedir més en el temps. Ladybug, tot plegat ha sigut culpa d'ella. Com és possible? Una supermalvada que ve del futur? No puc deixar passar aquesta gran ocasió. Emprèn el vol, la Kuma demoníac, i uneix-te a aquella ànima confusa!